D'aquestes delegacions, com era habitual sempre, hi falten en aquest moment les delegacions del Consorci de Residus i la delegació de la presidència de l'Agència Reserva de Biosfera, que en aquest cas recauen damunt la Conselleria, haurien de recaure damunt la Conselleria de Medi Ambient, que forma part, està gestionada per Més per Menorca i en aquest cas per la vicepresidenta, per jo mateixa personalment. En totes aquestes delegacions que he esmentat, es diu que per coherència amb el sector en matèries que té encomanades el departament, se fa aquesta delegació de les presidències. És evident que per coherència amb el sector, en medi ambient, s'haurien de fer les delegacions com s'han fet sempre, del Consorci de Residus i com s'ha fet sempre de l'Agència Reserva de Biosfera. En aquest sentit, nosaltres no entenem per què això no s'ha fet, així ho hem expressat i en aquests moments venim en aquest plenari sense aquestes delegacions. Per posar un exemple que es vegi molt clar que representa, per exemple, si no se delega la presidència en la Consellera de Medi Ambient, la Consellera de Medi Ambient no pot assistir al Consorci de Residus si no és de convidada, cosa que és absolutament un planteig que me sembla que no és adequat, ni és lògic, ni és desitjable. Davant d'aquesta situació, i dic que lament profundament que estiguem en aquests moments, nosaltres, com a Més per Menorca, per una pura qüestió de dignitat política i de coherència, haurem de fer un vot contrari en aquest pas. Un vot contrari, bàsicament, perquè ens inclou dins un equip de govern del qual nosaltres en aquest moment no ens sentim formar part. I, per tant, crec que requereix això d'una xerrada dins un altre context per veure com es pot reconduir, si es pot reconduir.